M'acompanya per a presentar la mateixa Edu Ripollès des d'Asiobi i Ximo Abril des de l'Associació Gastronòmica de Vila-real. Una ruta de l'etapa que aquest any trasllada les dates. Aquest any serà del 29 de setembre al 23 d'octubre. Estem en un temps d'incertesa, pareix que durant els mesos d'octubre i novembre pot vindre un moment difícil per a l'hostaleria i per això vam pensar que eren unes bones dates per a poder continuar donant impuls al nostre sector. Per això vull agrair el treball tant d'Asiobi com de l'Associació Gastronòmica que fan dia a dia, perquè de la mà de l'Ajuntament han aguantat durant tota la pandèmia i això ha sigut gràcies a la col·laboració que hem tingut contínuament i a les ajudes de prop de 2 milions d'euros que van fer els negocis afectats durant la pandèmia. Ahir al plenari també va passar la modificació de crèdit per a crear el conveni de col·laboració amb Asiobi per valor de 60.000 euros i que continuarà ajudant al nostre sector amb moltes activitats que anem a fer durant aquest 2022. La tercera edició, en la qual se van repartir més de 39.000 capes en un mes de treball i és un impuls i sobretot un reclam pels vilagrarens i per tota la gent de la província. Pobles al voltant nostre són els que acudeixen en massa als nostres locals per conèixer aquest xicot de format de gastronomia que és la tapa que cada vegada té més presència. Comentar senzillament les fetges, enguany hem decidit que se farà en octubre. També recordem que venim de l'època tradicional que se feia en abril-maig, estàvem en època pandèmica, que a vegades pareix que les coses ens oblidem ràpid. Estem parlant d'una pandèmia que hem estat assolint durant 2 anys i mig pràcticament al nostre sector, que en molts casos, com ha comentat Ximo de l'Associació Gastronòmica, han arrasat en xicotets projectes i grans famílies que estaven darrere d'ells. I malauradament els que continuem avant tenim que fer front a circumstàncies tan complicades com la manca de personal qualificat o en aquest cas la inflació disparada de productes bàsics i de subministres com la llum, l'aigua i impostos que al final tots tenim que fer part d'ells però que per empreses xicotetes com el nostre solen ser una losa molt gran que abastar. Tornem a dir, la supervivència de la ruta de l'etapa i perenne de l'Associació Gastronòmica o Asiobi, que és l'Associació de Vila-real, l'Hostaleria i Oci Vila-real, sempre té que anar recolzada de la base institucional. Agraïm a l'Ajuntament, agraïm a la Caixa Rural, agraïm a l'Indústria Estello per el seu recolzament i enguany sabeu que n'hi ha 15 locals, desgraciadament els altres han sigut més, però enguany ja sabeu tot el que estem portant darrere l'hostaleria i està pesant-nos molt i n'hi ha gent que no ha pogut resistir, ha tingut que tancar locals que s'han traspassat, per això ha baixat el nivell enguany una miqueta. Esperem que l'any que ve aquesta gent que han entrat nou a nous establiments que han agarrat